La Conselleria d'Educació, Cultura i Esport ha anunciat les capitals culturals valencianes per a 2022. El projecte d'Aielo de Malferit ha estat seleccionat com a capital cultural per als municipis de menys de 5.000 habitants. És important, no? És dir, jo crec que el poble està satisfet, el poble està content, almenys les reaccions que ens han arribat són satisfactòries i des de la corporació municipal, des de l'equip de govern i també des dels tècnics i els regidors de cultura que han estat treballant en aquest projecte, pues molt satisfets de que hàgim sigut elegir finalment la nostra candidatura per a representar la capitalitat cultural dels pobles de menys de 5.000 habitants. El projecte ha sigut un projecte treballat per tots, no? El primer que farem va ser iniciar una consulta als consells de participació ciutadana de si estaven disposats a que esta candidatura pogués anar endavant i la treballarem. Ens van dir que sí, després del ple de la corporació també, i a partir d'ahir ha sigut un projecte treballat amb totes les associacions. Dir, Aielo té més de 40 associacions locals en un poble de 4.000 habitants, no? Unes són veïnals, altres són culturals, esportives i tal, però totes han estat ahir treballant en aquest projecte. I després també hem comptat amb el suport de les empreses de la població, val? I per tant, des d'aquest punt de vista, és un èxit el que la població s'involucre en un projecte i no sigui un projecte estrictament d'un grup polític, d'un equip de govern o d'un ajuntament, o sigui, és un projecte de tot un poble. Els dos últims anys he fet més de 100 activitats culturals, no? Per tant, anem a mantenir la mateixa línia, anem a reforçar-la, no? Les associacions també van estar al nostre costat i per tant van a néixer més propostes per a engrandir esta oferta cultural. I també l'altra qüestió és intentar donar a conèixer els museus que tenim, que per alguns són desconeguts, no? Tenim el Museu d'Història, tenim el Museu d'Elvira Aparicio, que és un museu de ceràmica, que en este moment estan els baixos de l'Ajuntament, però que anem a traslladar a un altre edifici, i també tenim el Museu de Nino Bravo. És a dir, per tant, tot això també anem a donar-li la rellevància que toca per a que l'oferta cultural de la població estigui a l'abast de tot i sigui coneguda. I és un atractiu per a donar a conèixer Aielo. És a dir, Aielo sempre, jo dic que els mateixos aielonens de vegades no coneguem els recursos que tenim, no? És a dir, perquè els tenim al dia a dia i no li donem de vegades la importància. Per exemple, este palau en el que es trobem ara, que és la casa de tots, que és l'Ajuntament, pues, bueno, el tenim així i quan ve la gent diu, bueno, s'assombra de veure esta casa, aquest ajuntament, aquest palau. En canvi, per a nosaltres és algo normal, no? Pues de la mateixa manera n'hi ha altres llocs, paratges, que per a nosaltres són normals, però que tenen tal vegada més importància de la que nosaltres li donem, tant paratges naturals com edificis que el dia a dia no, nosaltres no valorem tal vegada la importància que tenen. Agrair a tots la participació, agrair a la conselleria i a l'equip de valoració pues que hagi valorat definitivament el nostre projecte i elegint la capitalitat cultural, i sobretot pues convidar a tots a que vinguin a Aielo, que vinguin a conèixer i que disfruten del nostre poble, de l'activitat cultural i de tota l'oferta que puguem fer, i per tant convidar a tots a que vinguin a Aielo.